I ara el quart d'hora destinat a aguantar-vos a 15 minuts de tensió. El Grunystan, les forces periandroides i les tropes paramplipotoides han retropropigit una tot severa ben amarga derrota a les forces paleotoides, infligides en presència, gràcies a les quals, per la causa del qual, el Cervesó de l'Ossi acaba d'establir una canalització al Càntar Graciot que permetrà enllaçar per canaloducte amb Patal del Mombassa el més aviat possible, sense passar pels marges, no gaire segurs, dels meandres pantanosos del riu Acaspi. No és que ens hàgim tornat bojos, no, és que parlem d'aquesta manera a Opereta Imaginària. Aquesta és una obra que estem fent a l'Espai Brossa, al Centre de les Arts Lliures, des de fa 3 setmanes ja. Entrem a la 4ª setmana i estem molt contents i feliços de que tant l'Alberta Ribas, el traductor, director i impulsor del projecte, com el senyor Valer Novarina hagin escrit aquest text i l'hagin tirat endavant, perquè a nosaltres, els actors que hi som presents, Antònia Jaume, Marcia Cisteró, Griselda Ramon, Roosevelt Jiménez, jo mateix, i ara em deixo, que no me'n recordo què és, l'últim, sí, la Mònica Almirall, perdó, doncs tota aquesta gent estem aquí defensant aquest text amb moltes ganes, perquè el senyor Novarina pensa que els actors són els centres del teatre, i així ho celebrem.